hi va haver una vegada que a Cardedeu vam tenir la millor disfressa del país. La va dissenyar justament un col·laborador de Ràdio Televisió Cardedeu, en Joan Capel, i va guanyar molts concursos per Carnestoltes. Ens situem l'any 1983 i ja veureu que el protagonista d'aquella disfressa era el protagonista d'una pel·lícula que havien estrenat feia poc, E.T. Un membre del nostre equip, Joan Capel, és el creador i realitzador de la disfressa del conegut personatge E.T. Aquest personatge d'actualitat s'ha reproduït en Joan, s'ha presentat a 5 concursos, guanyant 4 primers premis i un segon. Un dels premis importants és un viatge a París. Joan, com se't va ocórrer la idea de fer l'E.T.? Doncs mira, vaig veure la pel·lícula i vaig pensar de seguida que tenia que ser la disfressa d'aquest any, tenia que ser la que donaria el cop. I la vaig començar a realitzar. I de què està feta aquesta disfressa? Doncs mira, el cap està fet de cartró, els ulls són dues boles de Nadal pintades, llavors és tot el coll i el cos està fet d'esponja. Després pinta tot amb un spray, hi ha dos guants de goma i prou. A quins jocs l'has presentat i quins premis has guanyat? Doncs al primer lloc vaig anar a Sant Celoni, a la discoteca Tràfic, i llavors allà vaig guanyar el primer i també un tercer, amb una fotografia que podeu veure aquí. Van donar 25.000 pessetes al primer. Després ho vaig presentar en una discoteca de Barcelona, que se'n diu Pierrot. També van donar el primer premi, ho vaig tindre que compartir amb 3 més. I vaig tocar 8.500 o així. Després una altra, la més important que ha sigut a la discoteca, no, que és el viatge de París. És una setmana a París amb un hotel de 4 estrelles i anada i tornada amb avió. I després l'altre vaig quedar segon a Zafiro 3, que llavors allà donava un televisor i com que no es podia partir, que el jurat volia que fossi per tots dos. I l'últim concurs que he guanyat s'ha sigut aquí a Ginàs, a la discoteca Cristall. Quina disfressa t'has pensat per l'any que ve? No, encara no m'ho he pensat, però vaja, crec que si surt algun personatge d'actualitat, doncs ho faré. Vale, gràcies. I 10 anys més tard, els personatges protagonistes havien canviat. Els joves es volien disfressar de tortuga ninja, de Dràcula, de zombi i de Quillo. Ja s'havia inventat el concepte Quillo. Ho comprovareu amb aquesta enquesta a uns quants nens amb les hormones revolucionades. La pregunta de l'enquesta d'aquesta setmana tracta sobre un tema ben previsible per a aquestes dades, el Carnestoltes. Però us hem volgut fer el plantejament al revés. De què no us disfressaríeu mai? Contraopinions per tots els gustos i de tota mena. ¿De qué no disfrazaría mai? Pues no sé, de algo molt passat. No, no sé. De sac. De què? De sac. De sac? No sé. Em disfrazaría de lo que fos, però clar, una cosa còmoda. Sempre em disfraço. De princesa. Per què de princesa, no? Seria molt ridícul. Per què molt ridícul de princesa? Perquè amb fandilles i mallots i això no... Faria el ridícul, no? De bomber. Per què de bomber? No fos cosa que em fessin pencar. De fullet tortuga. Per què? Perquè no, perquè és de Brutus. I tu, de què no et disfressaries mai? Millor digues, tu de què no et disfressaries? De caçador. Per què? Perquè sí. És que els disfressos, francament, no m'agraden gaire. Bueno, no és que no m'agradi. M'agrada disfressar-me, no? Després ho veig l'altre, ho veig normal, el que li agradi. Però si s'hagués de disfressar, de què no es disfressaria? No ho sé, és que no m'ho he parat a pensar mai. Vale, gràcies. Tant, és una cosa que no... Com que mai m'ha fet il·lusió jo de disfressar-me i aquestes coses, no sabria què dir-li. De vedet, per exemple. Per què de vedet? Pues perquè no, perquè trobo que és un disfress que no m'agrada, molt xavacaner, no m'agrada. I tu? Jo és que no m'agrada disfressar-me. De reina o de princesa. I per què? Perquè és de nenes petites. I per què és de nenes petites? No ho sé. Per acabar aquest programa especial sobre Carnestoltes, en recordarem del pallasso més emblemàtic de Catalunya, Charlie Rivel. Resulta que el grup de teatre de Cardedeu, El Gat, el va arribar a conèixer en una festa d'homenatge quan encara ell era viu. I en van recollir algunes fotografies, que són les que veurem en aquesta notícia de Ràdio Televisió Cardedeu del 1983, del dia que va morir Charlie Rivel. Aquesta setmana ha mort un home extraordinari, un pallasso català, un català universal.
Charlie Rivel. El 19 de març de l'any 1977, l'equip de Teatre Gat es va desplaçar a Cubelles, convidats per al Caravaning Club de Barcelona, per tal d'animar una festa d'homenatge a personalitat tan il·lustre. Amb la Cuca vàrem representar el retaule de Sant Jordi Gloriós. L'interès de la gent de Cardedeu per acostar-se a saludar i compartir una estona amb Charlie Rivel queda palès en aquestes imatges. Ell va voler fotografiar-se amb la Cuca. Li entregàrem una de les auques de la festa de Sant Jordi i li vàrem demanar que ens ensignés una de record. Serveixin aquestes imatges de comiat a l'home, al pallasso, mort aquesta setmana. Adeu, Charlie Rivel.